dia, guapos, guapes, famílies de sentir. Com esteu tots i totes? Com ha anat l'any? Ja he vist que heu practicat molt, Ai, i què pensàveu? Que aquest any no anava a estar jo així, amb vosaltres a sentir? Doncs, així estic, per a veure el vostre concert. I Nico m'ha convidat a tocar amb vosaltres perquè jo no sé si ho sabeu, però jo, que soc molt màgic, també toco el violí. Així que m'ha convidat a que toque la nit de Pau amb tots vosaltres. Bueno, espero que el proper any també practiqueu tant com ho heu fet aquest. I recordeu que si a les vostres mamàs i als vostres papàs se'ls oblida practicar, se ho teniu que dir, vale? Bueno, un beset, una abraçada molt gran a totes i a tots i espero veure-vos a tots el proper any i espero que vos agrade tot el que vos hauré portat aquests Nadals. Un abraç ben gran. Adeu.